Estem a Xàtiva. Estem així amb el nostre amic Francesc Gironès, Paco per als amics, i que ell és el guanyador del tercer concurs de fotografia d'amics de la nau gran de la Universitat de València. Tu has treballat en tot tipus de materials, en les bobines obertes que te podia caure la bobina i desfer-se, el vídeo, en fotografia, en els carrers... Com és natural, la fotografia, doncs, dins d'ella mateixa, ha experimentat un progrés molt gran, no? Doncs, la fotografia en blanc i negre, després passarem al color, i com és natural, doncs, les sensibilitats de les pel·lícules eren molt especials, no? Hi havia sensibilitat molt baixeta i llavors havia que treballar donant més obertura i tal, i com és natural anar perfeccionant-se això. També, sobretot el laboratori també era molt important perquè tenies que tenir uns coneixements de química i manejar els aparatos per poder fer unes ampliacions bones de fotografia, i això tenia la seva tècnica i molta paciència. Això, com és natural, quan ha vingut el vídeo, això ha desaparegut per complet, excepte en alguns fotògrafs superprofessionals que gasten encara el suport analògic. La passa al vídeo, pues, jo sempre dic que una cosa és la fotografia artística i una altra cosa és la fotografia en vídeo. És el experimentar en el mateix, perquè experimentem en el paisatge, en les persones, però el suport és completament diferent. Aunque sí, té uns valors, que és, com sempre, que és la llum, l'enquadre. Això és fonamental, tant en una fotografia analògica com en el vídeo. I clar, en els equips moderns de vídeo, les càmeres de vídeo, com és natural, ara venen en una quantitat de mitjos professionals i automàtics que no se podia pensar, això fa molts anys, no? Pràcticament, te medis tota la llum, el contrast de blancs, una quantitat de factors que se fa tot automàtic. Vull dir que una persona amb un poc de sensibilitat i un poc de coneixement de fotografia pot fer bons programes de televisió. Vull dir, en vídeo, pot fer algun reportatge de vídeo que poden ser interessants, no? Jo sí, tinc amics que no tenen molt de coneixement de fotografia antiga, analògica, i sin embargo fan reportatges molt bons perquè sí que tenen uns coneixements anteriors a que deixen la fotografia tradicional. Tu creus que la gent que li agrada la fotografia, encara que siguin aficionats, haurien de tindre aquests coneixements bàsics més antics, però que segurament a tu que els coneixes te serviran per a aquesta època digital que tenim ara? Per supost, jo he tingut l'experiència de que jo he treballat en els dos mitjos, he fet cine professional, en 16 mil·límetres, suport subestàndard, i després he fet en vídeo. Claro, per a mi no ha sigut molta dificultat, només que el que pugui dominar perfectament la càmera de vídeo i conèixer els mecanismes, però a més no tinc un inconvenient. Però sí m'he donat compte en persones que no han fet mai ni cine aficionat i molt poca fotografia, que el vídeo fan cosetes que creuen que estan bé i no estan bé. El que passa és que, claro, ahí tinguem els tècnics del laboratori audiovisual per rectificar això. Parar-se un poquet com el pintor que va fer un retrat i primer mira a veure quina és la part bona de la persona, com li fa, quina cosa física pot ressaltar. Això aplicat a la fotografia, com ho faríem? Què penses que seria millor? El saber en què moment se pot enquadrar la càmera per fer el que tu vols. Normalment els grans fotògrafs professionals no disparen la fotografia, fan una resta de fotografies, segons la càmera, doncs de 7, 8 o 10 fotografies del mateix moment, on que sigui una imatge per a... Després he seleccionat que en el laboratori digital
retocar-lo perquè és més convenient. Per tant, l'èxit sempre és major que quan no anem a la màquina fotografiar, que tiraràs dues fotografies i clar, com eren 36 fotografies, quan tiraràs te quedaràs sense carrer, no? Això és un avantatge molt gran. I l'altre avantatge molt gran és que se pot desvirtuar molt en la fotografia digital. Pots ficar núvols, llevar-los, fer més clar, ficar en cotxe, jove, que quan es compra una càmera, que no se compra una càmera molt justificada. Els principis costen un poquet. Una camareta en un preu assequible, que avui ven molt ben equipats i a més tenen una quantitat de funcions fàcils de manejar, i anar ja, quan ja domina un poquet, a la càmera més compleja, que n'hi ha de moltes, bueno, de moltes qualitats, en què disfrutar. Del guerriller que el fotografia en el moment que li peguen un tret i està caigant. Igual són coses diferents, però estan aquestes dos que se m'acudís ara en aquest moment preguntar-te. La fotografia d'estudi perfecta, meravellosa, o aquesta altra fotografia instantània que té un valor... Jo sempre soc un fotògraf, com estic dient abans, de instantània. No lleve mèrits en absolut al fotògraf d'estudi, que fa unes fotografies meravelloses, composes l'avion perfectament. Claro, que els desavantatges que tu domines en un estudi perfectament la llum, l'enquadre i tot, que tens aparatos i sistemes per poder fer una bona fotografia i repetir-la. En l'instantània no se repeteix. Antigament se podien fer totes les fotografies ràpides en una càmera ja prou especial, però avui en una digital pots fer fins a 25 fotografies en menys d'un quart de segon, vull dir jo. Però jo particularment soc fotògraf d'instantània. I encara estic fent una instantània. Jo no soc fotògraf de retrato, jo soc fotògraf de reportatge, o de tipus manifestacions polítiques, o de monuments, que faig molta fotografia. Ara estic il·lustrant un llibre sobre el Camp de Mirra, que hi serà pront de regió, i estic fent un altre llibre de fotografies d'ermites de València, i sis ermites desconegudes que estan totes enderrocades. No? I, bueno, pues, és un altre tipus de fotografia, però jo crec que la instantània és més difícil de fer que la fotografia d'estudi, com se coneix normalment. Anem a parlar ara d'aquesta foto teua premiada, La Cruz. Aquesta fotografia sí que és més una fotografia pensada, vull fer això. Tu, però tu té algun significat que volies plasmar ahir, en eixa foto, o la triares simplement entre un grapa de fotografies i eixa va ser la que va aparèixer la millor? De què anar? Estàvem en una casa antiga, una casa de camp, en la que havia pues, moltes coses de l'agricultura ja desgastades, com havien pues, per a llaurar, un tractor vell, hi havia moltes coses velles. Hi havia un carro, que ja veus una fotografia, un carro que havia de tenir molts anys perquè estava a la intempèrie i la fusta estava tota podrida, un carro en el qual se cruzaven els dos pals del quadro. Claro, si jo era fer la fotografia del quadro no era tota importància. Entonces vaig veure jo algo que se podia treure partit. I era que buscant l'enquadre que jo crec més interessant, apareixia una creu i com el context de la creu i la forma de la creu és una fusta antiga, molt socarrat pel sol i tal, tenia jo crec que tenia alguna cosa interessant. I entonces vaig fer dues fotografies sobre aquest tema, una donant-li més forma de creu i una altra menys forma de creu. I com vaig anar a casa, ho van revelar, vas creure que era una fotografia que tenia cert interès perquè l'enquadre està, jo crec que l'enquadre està molt bo i jo crec que sí que he tret el que volia treure. Sin embargo, aquest mateix dia va fer més de 50 fotografies d'altres coses i sí, són bones fotografies. Té l'inconvenient de la corresonar. La corresonar jo crec que és el que val. Però ahí crec que entra molt l'experiència de veure en un moment donat ixe carro, ixes fustes velles, ixa corda, veure
unes textures que tu vas pensar que diu, això en fotografia me donarà un resultat. Exactament, jo, clar, exactament. El que passa és que, clar, l'experiència, te deia, molts anys, de fer fotografies, pues això és com tot. Tens un sentit, dius, però això me pareix molt interessant si ho enquadres d'aquesta forma i pot ser una fotografia que pot tindre certa importància, no? Ja te vas fer dos o tres fotografies del tema i vaig i a triar la que crec que podia tindre bé això. Demostro que ha sigut premiat, cosa que agraeix moltíssim, perquè jo també he presentat moltes fotografies i me n'han premiat cap. O sigui que la podríem enquadrar en la instantània, el que passa és que ahir és un motiu immòbil. Immòbil. I que pots... Exactament, és una instantània immòbil i feta sense cavallet i sense... És completament manual. Vas fer la velocitat adequada, el diafragma adequat i vas disparar. Vas tirar dos o tres disparos en diferents poses. Bé, Paco, moltes gràcies. Espero que continues fent moltes fotografies, que ens regales els ulls i que guanyes molts premis. I intentaré fer fotografies que puguin competir amb les teues, també. Moltes gràcies als amics de la Gran Nau, que és un col·lectiu molt estupendo, de persones de totes les classes, socials, intel·lectuals i polítiques, i que això dona grandea a la ciutadania. Així que us dono les gràcies i espero poder col·laborar amb vosaltres uns anys més. Moltes gràcies. Gràcies, Paco.